El eurodiputat de Compromís, Jordi Sebastià, ha presentat a València el seu llibre El quadern de l'Europa trista. Es tracta d'un relat en el que l'exalcalde de Burjassot conta com funciona l'Europarlament a través d'una funció didàctica i amb totes les intrigues polítiques que en els corredors d'eixa cambra es produeixen, com per exemple... El paper dels lobbies, els grups de pressió, les aliances insospitades, la negociació permanent, els diferents tipus de tàctiques que utilitzes per a poder dur el dossier cap als teus interessos, bueno, un poquet explicant tot això. Jordi Sebastià confessa que el llibre està escrit des d'una vessant política molt concreta, però que seria bo que qualsevol persona, fora de la ideologia que fora, el llegirà per a saber com funciona la política europea. N'hi ha un posicionament ideològic confès i clar, però això no vol dir que persones que tinguin una altra ideologia diferent no puguin llegir-lo, ni molt menys. No? Jo crec que es trobaran molt identificats en la descoberta de la Unió Europea i que això pot ser molt útil i molt interessant i que pot crear debat. El diputat ha comentat també que la seva vida personal ha canviat molt i és que viure a Brussel·les fa que tingues una perspectiva diferent del que rodeja. Ha canviat molt, jo visc a Brussel·les, estic relacionat en un món doncs això, no? Molt multicultural, multilingüe, amb una sèrie d'institucions que vas descobrint, en una ciutat com Brussel·les que té les seues peculiaritats i com a experiència personal ha sigut fabulosa. No? Després està la qüestió personal que també he sigut pare en ese moment, no? I per tant això ha influït moltíssim, la meva vida ha canviat totalment. El quadern de l'Europa trista forma part de l'extensa obra literària que té Jordi Sebastià.